Amics i amigues, Alcubàs, en diuen Nahuiba, fill d'Aretaunin i de Sekel, un guerrer molt important, un dels principals membres del Consell de Savis de la ciutat. Jo sóc l'hereu de Sekel, de les seues cases, la seva fortuna i els seus cavalls. Per part d'Aretaunin heretaré les aliances i l'estir dels meus avantpassats. Sóc un guerrer reconegut per tothom i en totes les competicions que participe guanyi. Per la qual cosa, els amics, fills de les famílies més poderoses de Deta, en diuen Nahuiba, Brasford. En poc de temps serà l'època de trobar-me núvia per al casament. I espere que la meua mare trie per a mi una núvia que, a més d'intel·ligència i gràcia, aporte una bona aliança amb la seva família i incrementar més la nostra capacitat d'influència al govern de Deta. Ara que el perill de ser envaïts pels romans, als que hem deixat de pagar tributs, ha crescut d'una manera alarmant, no tinc massa clar què és el que va passar. Pujaré a la torre a fer guàrdia, per si apareixen aquests romans, que ja m'agradaria, ja.